Bé, bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies per vindre a la roda de premsa en el que anem a presentar la campanya de regulació d'aquest any 2023, que arrenquem en el que és la campanya de Setmana Santa i els caps de setmana d'abril. Ens acompanya Salvador Palop, que és el director conservador del Parc Natural de la Font Roja i la Serra Mariola. I bé, més que res, comentar alguna novetat. Com sabeu, aquesta regulació jo crec que ja s'ha normalitzat entre tots els usuaris. Hem millorat el tema de la cartelleria, hem millorat un poc tot el que és la informació en xarxes per a que la gent tingui tota la informació de lo que són els serveis d'autobusos alternatius que es fan. Per tant, la gent s'ha donat compte que al final, si vol pujar a la Font Roja, no té cap problema de ningun tipus. Hi ha gent que puja a peu, hi ha gent que puja en bici, hi ha gent que puja en moto, hi ha gent que reserva en les 55 places que n'hi ha en aquest aparcament limitat. Després la gent pot pujar en bus i després per les vesprades també n'hi ha gent que accedeix ja perquè per la vesprada la barrera s'alça. També dir com a novetat que enguany tenim una altra barrera en el que és la carretera Llacunes, que funcionarà de la mateixa manera que aquesta, en lector de matrícules. I poca cosa més. Això, jo agrair sobretot que els usuaris, una vegada ja tenen tota la informació i han vist que no n'hi ha cap problema i que en una certa programació poden pujar a accedir a la Font Roja, doncs un poc al principi, quan es va fer aquesta primera regulació, la gent pensava que no podria accedir i al final després vam veure que no, que es pot accedir, que ja sabeu que es va fer un control per un tema de seguretat, perquè allí es col·lapsava fins i tot la carretera, i això podia ser un perill molt gran en cas que n'hi hagués algun incendi o algun tema d'emergències. Aleshores, ara li passe els micròfons a Salvador perquè ens expliqui un poc les dades de lo que seria per concretar estos dies que va fer-se la regulació. Gràcies, Jordi. Bon dia a tots i a totes. Simplement ampliar la informació que ja ha donat Jordi molt bé, molt correctament. Dir-vos que concretament els dies de tancament els teniu en el follet que anem a donar difusió. Els dies de tancament són el 7, el 8, el 9 i el 10, que corresponen als dies de Setmana Santa pròpiament. Després el cap de setmana del 15 i el 16. Durant el cap de setmana que coincideixen festes del coll estarà obert, perquè ja vam detectar a 3 anys, l'any anteriors, que no hi havia una afluència significativa de vehicles, la gent no pujava aquests dies, no es feia necessari controlar, i se tornaria a estar actiu el control els dies 29, 30 i 1 de maig, que corresponen al pont de maig, que sí que es preveu, en base a les dades anteriors del registre històric que tenim, es preveu una major afluència de vehicles. El tancament és efectiu des de les 8 del matí a les 2, a les 14 hores. Això és el temps en el que la barrera està baixada pròpiament i es regula l'accés del vehicle. La capacitat de l'aparcament són 55 places i enguany, com a novetat, hem introduït una plataforma informàtica per a la reserva. Així com abans, anys anteriors, s'havia de fer via correu electrònic. Enguany, si pots canviar, per favor. La plataforma simple de les típiques de la Generalitat, adaptar al cas del funcionament del Parc Natural, en el qual es pot fer la reserva per a la plaça d'aparcament. Si el que desitja fer la visita, a més d'enviar un correu electrònic, via el codi QR que està en el follet o via directament en la web, se pot accedir a l'aplicació, introduir les dades i fer la reserva per al vehicle. Com bé remarcava Jordi, la regulació d'accés és efectiva pels vehicles. Se pot seguir accedint en bicicleta, a peu, en tots els mitjans que no comporta l'utilització del vehicle i se fa a fins de garantir que no se produeix el col·lapse de l'aparcament. En el cas dels establiments d'hostaleria i inclús els propis propietaris de finques continuen en el mateix funcionament, ells ja tenen introduïdes les matrícules i en el cas de l'hostaleria tenen que posar-se en contacte en l'establiment al que van per a que es proporcionen el PIN per a poder accedir
o bé es introdueixen la matrícula del vehicle a la base de dades. Hi haurà, com els altres anys, un servei de bus que proporciona l'Ajuntament, ahí tingueu els horaris i el preu del trajecte, inici des de l'aparcament, i també en disposarem, al igual que ja en les últimes ocasions, tenim previst disposar d'una persona de reforç, de personal del parc que estarà la major part del temps en la barrera per si a cas cal donar algun tipus d'informació, facilitar el fet d'introduir el PIN, perquè hi ha gent que han constatat que ha tingut problemes per a manejar, per a poder actuar en la barrera, i per a tratar de solventar-ho tindrem una persona de reforç. Hem canviat també el teclat perquè fos més manejable, l'anterior que teníem era un poc menys intuïtiu. Hem anat introduint unes millores per a que el servei siga el més senzill possible, l'actuació siga el més senzill possible i cause les menors molèsties a tant als usuaris com a residents en la zona. I bàsicament crec que és tota la informació, com ha dit Jordi també, està ja per a funcionar, ja està instal·lada, ja pendent de les últimes proves, la barrera de la carretera de Llacunes, que està només eixir del cruce, per a fer un control secundari per a aquesta zona, encara que té menys afluència de visitants, però per un poc controlar també l'accés per a aquesta part, i també en vistes a que pugui ser utilitzada, perquè sabeu que la barrera s'utilitza també en casos d'emergència. La barrera se baixa en casos de risc d'incendi, en cas de nevades, per a un poc restringir l'accés en cas de necessitat per temes de logística de la gestió. I aquesta barrera funciona exactament igual que l'altra, en els còdics, en el registre de matrícules, i en això ja crec que tinguem tota la informació que puguem proporcionar respecte al funcionament. M'agradaria agrair tot el treball, evidentment, que s'ha fet des del Parc Natural amb els monitors i des de la mateixa direcció, perquè al final això ha sigut una mesura que ha funcionat i a més que la gent l'ha comprès, perquè jo crec que l'equip de monitors mos ho trasllada, pràcticament ja no n'hi ha queixes de res, és a dir, la gent ha agarrat l'hàbit de programar un poc la visita, de veure, però és que a més aquesta regulació no es fa durant tot l'any, és a dir, es fa en uns moments puntuals que a través de les dades de l'històric que ells tenen han vist que era quan es col·lapsava el parc. De manera que amb aquestes mesures hem deixat de col·lapsar el parc. El parc segueix visitant, seguirà afluint la gent, però en determinades èpoques, com és la tardor o com és ara en Setmana Santa, es regula i d'aquesta manera impedim que pugui haver cap perill. I també m'agradaria afegir el del dia 2 d'abril, perquè el dia 2 d'abril n'hi ha una prova ciclista, el Trofeu Sant Jordi de ciclisme, i aquest dia, bon matí crec que sí que es podrà accedir, però a partir de les 9 tindran que tindre un cert control, ho dic jo perquè la gent que vulgui planificar aquest dia la visita, doncs que ho faci en temps i sobretot que pregunti ahir al parc, perquè hi haurà un moment en què es tallarà la carretera i ja no podran accedir. I se puntualitzarà això perquè la gent ho tingui en compte per no se podrà fer reserva el dia 2 d'abril, ni es podrà fer reserva ni res, perquè clar, com allí pujarà tots els equips ciclistes en els seus cotxes, clar, no poden tenir que tindre espai suficient perquè la gent pugui anar.